Estem al Parc de l'Eix de la Via, forma part del gran projecte de cobertura de la via. De tipologia d'espai verd urbà, diguéssim, aquest és un parc lineal. Normalment els parcs lineals acostumen a ser d'una amplada de 50-150 d'amplada, i com a parc és, el que sí que es pot veure molt bé és que aquí hi ha els tres estrats diferents que normalment tenen els parcs, que és el que seria planta baixa o entapitzant, amb vivasses, que seria tota la tipologia aquesta que tenim aquí, que hi ha les sàlvies que ara estan florides, els fòrniums i aquesta planta així més tipus gramínia. I després hi ha l'estrat, diguéssim, ja més alt d'arbustiva, i el que s'ha fet és molt interessant la introducció d'espècies arbòries de tota la cobertura de la llosa. Doncs Parcs i Jardins i el Servei de Medi Ambient compartim els criteris de gestió. Des de Parcs i Jardins, doncs, en el que seria la gestió del verd urbà pròpiament, i Parcs i Jardins en la gestió dels entorns naturals i els espais periurbans. Compartim criteris com, per exemple, doncs, la reducció de l'ús de pesticides. El 2016, el ple de l'Ajuntament va aprovar l'eliminació de l'ús del glifosat, que és un herbicida que s'utilitzava molt pel manteniment dels espais verds, per rotondes on hi ha saulor, escocells que no estan plantats, per exemple, perquè no sortissin el que potser malament anomenem com a males herbes, no? Això s'ha deixat d'utilitzar des d'aleshores, des del 2016, i ha comportat tot un canvi en la gestió d'aquests espais verds i en els entorns. Això fa que a vegades, doncs, potser en alguns espais que en principi no hi haurien d'haver aquestes herbes, n'hi hagin, però en canvi, doncs, tenim un espai molt més saludable perquè no estem utilitzant aquest herbicida que no deixa de ser un verí per les plantes. Bueno, això, aquí tenim un escocell d'un arbre, vale, que és la base dels escocells, i aquí en aquest projecte ja es va introduir escocells molt més grans, que és el que sempre diem, que van molt bé pel tema de la recollida d'aigua, quan l'arbre es deixa de regar. I el gran tema interessant és entendre que el tema de jardinar o sembrar els escocells no és purament ornamental, que és molt bonic, perquè, per exemple, aquí tenim sàlvies, es veuen, hi ha gaures, o nepetes, diferent varietat que dona molta diversitat. Val? Llavors el tema és exacte, és la possibilitat que té aquest petit espai de rebre el que en diem fauna útil, que és insectes que ens aniran molt bé perquè a la vegada seran els depredadors de les possibles plagues dels arbres. Això és un Cercis siliquastrum, que és l'arbre de l'amor, que normalment agafa molt pugó. El fet que aquí hi hagin plantes i no estigui completament segat, doncs ens va molt bé perquè s'hi poden posar marietes i, bueno, a banda del tema de les papallones i la diversitat que pot implicar. Evidentment, això que fa, que implica molts menys tractaments fitosanitaris, que aquest arbre estigui molt més saludable. És el de sempre, el concepte amb aquest parc i amb els parcs que es fan actualment és més que res fer-los tots molt més sostenibles. Aquí en concret, per exemple, ara estan molt florides aquesta que és la sàlvia microfilla. També aquí podem veure la perovskia, que ara no ho està, per això és l'interessant d'aquest parc, amb aquesta zona jardinada, tot aquest parterre. Perquè, per exemple, la perovskia, que floreix amb unes espigues que arriben aquí de blau, ara està molt més endarrerida i encara li falta, d'acord? Però d'aquí res la veurem alçada, com el mateix ens passa amb els agapantus. I amb tot això, el que està molt bé donar-nos compte que, per exemple, et pot sortir una planta espontània, que en diríem mala herba, però que en realitat no és una mala herba, perquè ara està florida, espectacular, de lila, i com es pot veure, bueno, el que fa és que fomenta que hi hagi molts polinitzadors, per exemple, que és molt interessant perquè després els altres arbres no ens floreixin i ens donin molta diversitat en general i puguin atraure fauna útil. Un altre criteri, per exemple, que compartim és el de plantar espècies autòctones o almenys molt ben adaptades al nostre clima, que tinguin una baixa necessitat d'aigua i que siguin llavors també menys susceptibles a agafar plagues d'aquí. Un altre criteri molt important és tot el tema de fomentar la biodiversitat, que hi hagi el màxim nombre d'espècies possibles. En un context de canvi climàtic, no, veiem que això, que van apareixent plagues cada vegada, no, d'una manera més freqüent. I si tu tens, doncs, un enjardinament o uns camins amb una única diversitat d'arbres, si justament aquells arbres són susceptibles a aquesta nova plaga, tens un problema molt més gran que quan hi ha una diversitat més elevada d'espècies, no, que llavors sempre en tens algunes que et sobreviuen. Aquí també, sobretot, el que podem veure en aquest parc, que és dels llocs que Vilafranca es veu millor,
és el prat aquest. Aquí es va fer una sembra d'un prat natural i el que hem de tenir clar és que els prats evolucionen. Es fa una sembra d'una barreja de llavors, de baix manteniment, de planta que creixerà en general baix. Llavors hi ha des de crucíferes a lleguminoses, que també ens donaran molt gra per ocells, etc. I què passa? A diferència de les gespes, el manteniment és molt més baix, has de segar molt menys. Si li trobes el punt de l'aigua, evidentment consumirà molt menys aigua, consumirà molt menys recursos perquè l'haurem de segar menys. I per tant, gastarem menys combustible, inclús contaminació acústica, per exemple. Segarem moltes menys vegades. Ha sigut un canvi una mica de paradigma, no?, a l'hora de gestionar aquests espais verds, i cada vegada més amb aquest enfoc de sostenibilitat veiem, ens ho hem d'aprendre a mirar amb uns altres ulls, d'alguna manera. Això d'aquí, és clar, si no t'ho expliquen, no?, et pot semblar això, que és un prat aquí que s'ha deixat i que no hi passen a segar, quan en realitat hi ha aquesta voluntat, perquè si passegem per aquí doncs veurem papallones, molta d'aquesta fauna útil que parlàvem, i per tant és una cosa volguda, no? O sigui, tota la llosa del ferrocarril s'ha enjardinat tenint en compte aquests criteris, i d'alguna manera, clar, tenim un parc lineal que també té molts beneficis, també per exemple a nivell de reducció de l'illa de calor. El que passa a vegades a les ciutats és que hi ha una temperatura més alta, perquè ja doncs, tot està molt més urbanitzat i artificialitzat, i en canvi quan tens cobertura verda i espais amplis verds, com aquí, doncs això se suavitza. Un dels beneficis de l'arbrat viari i de les zones verdes en general és que redueixen molt la contaminació atmosfèrica que hi ha a les ciutats. Ara mateix aquí, que estem al costat dels cotxes, no?, tota la contaminació atmosfèrica provocada pel trànsit, òxids de nitrogen, diòxid de sofre, partícules en suspensió, ozó, per exemple, són absorbits i filtrats per als arbres. Després, si ja ens ho fixem en un context de canvi climàtic, doncs també absorbeixen grans quantitats de CO2, no?, i és una cosa que ajuda a mitigar el canvi climàtic. Sí, els plàtans són una espècie que tradicionalment s'han plantat molt a casa nostra, en rambles i també en al voltant de les carreteres. Per exemple, la carretera d'Igualada, no?, que seria la continuació d'aquí de la Rambla, doncs fins als anys 60 encara tenien plàtans a banda i banda, perquè quan doncs, la gent en lloc d'anar amb cotxe anava amb carro, doncs podien anar a l'ombra, no?, a l'ombra quan és l'estiu, perquè és una espècie de fulla caduca, i en canvi l'hivern, sense fulla, doncs et deixa entrar el sol. Per tant, és una espècie molt resistent i molt confortable en aquest sentit. Aquest arbre ha estat una mica criminalitzat perquè té un període, durant una quinzena, que realment produeix molt pol·len i és una mica molest. I és al·lèrgic com moltíssimes plantes, però hem de pensar que els plàtans o una olivera o un xiprer, que al cap i a la fi tanques de xiprer en tenim a la majoria dels jardins nostres, és tan o més al·lèrgic com plàtan. En arboricultura actual, els arbres no s'haurien de podar. Nosaltres podem els arbres perquè el que hem fet és hem volgut introduir la natura i una mica els adaptem a les nostres ciutats, als centres urbans, perquè està demostrat que tenen molts beneficis. Aleshores, el tema de l'esporga és un tema molt cultural, que nosaltres associem a nivell de fruticultura. Doncs tu tens un camp de presseguers, per exemple, i l'esporga és perquè té una finalitat, obtenir un fruit, d'acord? I al cap d'uns anys, degut a aquestes esporgues, el que estàs fent és escurçar-li la vida. Els plàtans a les nostres ciutats els esporguem per adaptar-los a les façanes, bueno, perquè a vegades perquè hi ha interferències, o per temes de seguretat. Però per anar bé un arbre, perquè ens visqui molts anys, no l'hauríem d'esporgar. L'alzina mil·lenària no se l'ha esporgat mai, per això és mil·lenària, diguéssim. Els beneficis que generen són molt majors quan més gran és l'exemplar. Vale? Hem de pensar que una massa així d'un arbre gran de dimensions importants pot implicar, per exemple, si ens hem d'imaginar l'equivalent de 10 habitacions amb l'aire condicionat funcionant 20 hores al dia, generen la sensació, diguéssim, de frescor que pot generar un exemplar com aquest. I d'aquí la importància de dir, no és un tema ornamental, és important saber-los podar i podar-los justament quan és necessari perquè arribin a ser així, perquè evidentment, si nosaltres podem contínuament i els limitem al seu creixement, doncs tots aquests beneficis no els aconseguirem. Bueno, estem al parc de Sant Julià, que és aquí seria una zona verda per excel·lència, diguéssim, urbana. Els parcs ja estem parlant de superfícies de partir d'una hectàrea. Aquest en si és el parc més gran que tenim actualment a Vilafranca.
I bueno, seria més el clàssic parc, és força diferent del Parc 1 d'Octubre, per exemple. Aquí podem veure doncs, zones de talusos amb cotoneàsters i amb l'estrat, diguéssim, d'arbustiva retallat, combinat amb la zona aquesta d'alzines. Inclús s'introdueix una llàmina d'aigua. Hem de pensar que els parcs sempre estan associats a zones amples d'estada, jocs infantils, zones de banc. Aquí al Parc de Sant Julià es pot veure molt aquesta idea d'aquests dits verds que entren a la ciutat, des de l'espai agrari, l'entorn natural, cap al centre, no? Perquè el Parc de Sant Julià connecta amb la segona fase del Parc de Sant Julià, amb la zona esportiva, que hi ha molta part de cobertura verda, i ja connecta amb la Riera de Llitrà. Això és un gran dit verd, un corredor biològic per molta fauna, no? Per això també observem doncs, tanta presència d'ocells aquí en aquest parc. A la Riera de Llitrà, sí que aquesta, la tardor passada, el Xavi Bayer, que és un naturalista d'aquí de la ciutat, va estar col·locant càmeres de foto per any i es van observar molta diversitat d'espècies d'animals. Hi ha de mamífers, doncs, moltíssims senglars, toixons, fagines... Són animals que a vegades ens els imaginem doncs, més en parcs naturals i més allunyats de la ciutat i que els tenim aquí al costat de casa. El parc combina arbrat caducifoli i perennifoli. Aquí a la zona més de la Riera, com és un arbre que està associat, tenim el Populus alba i bueno, les alzines, que és un arbre perennifoli. I després ja cap a la zona d'aquí, al fons veiem les mèlies, Mèlia cederac, que dona nom a tota aquesta part, altre cop Cerci siliquastrum, que és l'arbre de l'amor. La gespa, en aquest cas, és una gespa típica amb rec per aspersió, val? Però és que està pensada per segada molt més contínuament pel tema que la gent s'hi pugui estirar i per poder tenir un gaudi més continu. Potser els beneficis ecològics d'aquestes gespa en si no són tan importants, però per una altra part d'ús i socials doncs són molt importants i també s'han de tenir. Doncs en parcs així una mica grans és molt fàcil de veure-hi molts ocells, no? Ara que estàvem per aquí hem vist una cuereta, han passat uns tudons també volant. De fet, ocells com per exemple les caderneres o les mallarengues, diferents tipus, la mallarenga carbonera, el gafarró, el pit roig, són ocells que són fàcilment, es poden veure fàcilment aquí en el parc. Alguns d'aquests ocells aprofiten, per exemple, orificis, forats que puguin tenir l'arbrat més madur, com per exemple aquí aquests plàtans que ja són una mica grans, que ja tenen forats, això poden servir per fer-hi niu, o per exemple, després més enllà veurem que hi tenim col·locades algunes caixes niu, perquè potser en els arbres que no són tan grans, en arbres més petits, que doncs, el tronc és més petit, per afavorir això, no? Que hi puguin niar aquestes espècies que necessiten aquests forats. I també hi ha altres espècies que fan els nius directament en el brancamp, que també més enllà en podem veure alguna. Les garses, per exemple, els fan així. Molts d'aquests ocells són ocells insectívors que s'alimenten d'insectes, com puguin ser, per exemple, els mosquits, no? O el mosquit tigre que tant ens preocupa. Que hi hagi aquesta fauna ens ajuda a combatre-ho. Hem de parlar que actualment hem de saber ja que a Vilafranca disposem de vora 38 hectàrees de verd urbà. 38 hectàrees ja t'està dit, però es tracta d'una diversitat important d'aquests espais verds, perquè ja tenim des de places, toves arbrades, des d'un parc, des d'àrees d'esbarjo per gossos o passejos arbrats, com el que som ara. De manera que hi ha molta diversitat, que és el que dona aquesta riquesa de tot el tema verd urbà a Vilafranca. Dins d'aquest patrimoni verd, diguéssim, cal recalcar, doncs, tant pel tema de qualitat com de quantitat, el que suposa aquesta diversitat amb més de 14, amb gairebé 14.000 arbres en total a Vilafranca, que aviat està dit, i de 70 espècies diferents. És a dir, abans, quan jo era petit, només hi havia plàtans, però ara s'estan plantant moltes espècies diferents i en alguns llocs, doncs, com per exemple en voreres petites o estretes, que encara hi ha arbres que fan molt bé les voreres, doncs ara ja s'està replantant altres tipus, altres varietats, altres espècies d'arbre que no malmeten doncs, l'espai urbà. No?
El Pla per l'Energia i el Clima que hem aprovat a Vilafranca i que preveu refugis climàtics marca que hem de tenir itineraris verds, perquè a part de tots els beneficis que porta l'arbrat tant de la zona urbana com periurbana, és molt important per tot, són filtres de contaminació, absorbeixen el CO2, a part també influeixen moltíssim en la salut de les persones, a part de l'estalvi energètic també, perquè els arbres col·locats estratègicament respecte a un edifici poden fer que la calefacció i l'aire condicionat no l'hagis de posar amb tanta intensitat. No? S'ha de treballar perquè aquests microclimes que es creïn mitiguin i, a part de fer la ciutat més saludable, la facin mediambientalment més estable i més resistent a tots aquests canvis que segurament esdevindran en els propers episodis. Tenim episodis molt de calor, de pluges i tal com es preveu. Quan més hi hagi, doncs millor. I si cada municipi actua, doncs el món mitigarà tots aquests impactes que provoca aquest canvi climàtic.